segon entrenador als 13 anys, dirigint a la Planada, categoria L20. I el meu entrenador ho sabia de l'any passat, que si m'interessava la idea, doncs que m'apuntés. I em vaig acceptar. La relació amb els meus companys és molt bona. Està molt bé, hi ha un bon ambient en el grup, les classes són molt dinàmiques, participem tots. Els formadors o psicòlegs, molt amables i molt bons professionals. L'hora que fem el dijous de psicologia és molt útil, ja que fem coses d'aprendre a parlar, per exemple, davant del públic, coses així que et poden servir fora de l'esport, diguem. El meu objectiu en aquest curs és treure'm el títol de monitor i anar avançant, o sigui, treure'm el B, l'A i el Pro, i mentrestant doncs anar entrenant i agafant experiència amb equips, que m'ha ajudat a aconseguir alguns objectius que crec que són per això, per el saber parlar o el saber estar en diferents llocs. Metge. Vull fer medicina.